Però amb el tema de la pagada crec que no s'ha estat a l'alçada. No pot ser que hagin estat més de 40 hores veïns i veïnes, més d'un miler de veïns i veïnes, 1.500 és la xifra oficial definitiva, sense llum, i que aquest matí, passades les 9, es faci una piulada dient que es poden dutxar, que poden fer servir Atrium i Pòdium. Les coses no es fan així. S'ha de reaccionar amb més celeritat i s'ha d'informar millor. No se'ls ha acudit posar notes informatives als edificis, per exemple. No ens serveix que es digui que s'ha anat tenint contacte amb Endesa. No s'havia de tenir contacte amb Endesa, s'havia de pressionar Endesa perquè solucionés el tema. Ja entenem que el país està fet un cromo, però tenim veïns que han hagut de llançar, i això és un cas real, 9 calaixos de congelador de menjar. 9 calaixos, una família. Famílies que no han pogut dutxar la seva mainada. Cases a 17 graus. Sort que aquest temporal no ha anat acompanyat d'una baixada radical de temperatures, perquè aleshores sí que haguéssim tingut un problema gros i seriós. Per tant, els hi demano, si existeix algun pla que regeix la resposta davant d'aquests fets, volem que ens expliquin i que el revisem tots plegats. I si no existeix, els hi demanem, sisplau, que el redactin. No s'hi val a dir només anar posant piulades, no s'hi val a dir que es pot dutxar, quan tens persones que no saben a on recórrer, què està passant, quantes hores de pagada hi haurà, sense cap previsió. I tampoc s'hi val a dir remetre a parlar de la Conselleria d'Indústria i remetre a l'Oficina del Consumidor. S'ha de fer un acompanyament més seriós i, per tant, aprofitem també per demanar-los que facin una acció positiva i d'iniciativa i liderant que totes aquestes persones que han tingut danys durant aquestes hores puguin organitzar-se i, per tant, ajudin a organitzar-se la ciutadania perquè puguin presentar les queixes i les demandes que pertoquin i defensem la nostra ciutadania. Moltes gràcies.